Avui visitem una fàbrica de vermuts i parlarem de la seva història amb Carles Prats, qui també ens explicarà la importància de ser present en un mitjà local. Comencem! La millor combinació per un moment de plaer autèntic. El lloc. La companyia. Les ganes d'estar bé. Moments d'autèntic vermut de Reus. Vermut Miró. Vermuts Miró és una empresa que neix a Corrodella de Montsant, la família Miró, a través del metge del poble, que era l'Emilio Miró Oliver, a part de fer la feina de metge, el que feia era fer elaboració de vins. En l'any 57, el seu fill, l'Emilio Miró Salvat, que és el que dona nom a l'empresa, i el net, venen a Reus i aquí aprenen l'ofici de fer vermut. I ara podríem dir que ja estem en una quarta generació. Ha canviat moltíssim, no? D'un negoci que era d'un tracte molt més personal, doncs avui en dia és un tracte molt més professional. El que es venia el producte era a granel, a doll, no? El que sortien eren cisternes normalment de vi o bidons grans de vermut cap a clients, que aquests eren els que després venien a les bodegues, no? Més tard, el que es fa és industrialitzar el negoci, entrar en el món del vidre, i a partir d'aquí sí que ja es comença a anar a través d'un dels canals de distribució més típics, que són els de la restauració o la gran distribució, no? Nosaltres buscàvem d'alguna manera tindre una implantació forta a Reus i al seu entorn més pròxim, no? El Canal Reus va ser una oportunitat que ens va sorgir, nosaltres ens vam sentir identificats. Però a part de la publicitat, que va començar ja fa més temps, la típica publicitat d'un esport, vam començar, potser la col·laboració més principal en el seu moment va ser patrocinar el programa Etiqueta Negra, que eren unes converses que en Xavier Grasset tenia amb persones reconegudes del territori, no? A partir d'aquí vam anar fent més coses, vam estar patrocinant un dia a la setmana el programa Avui per Demà, que presentava la Sílvia Segalà. Vam començar d'una manera més decidida amb el tema de la gala dels imprescindibles i incorporant un premi, que és l'etiqueta negra, que és el que dona nom al nostre vermut més reconegut, que és el Reserva Etiqueta Negra. També hem col·laborat durant 2 anys ja amb el programa Cambrils del Pla. Aquest any també el que hem fet és col·laborar i patrocinar el que ha sigut els 20 anys de Canal Reus. Considerem que d'alguna manera doncs havíem de ser-hi com a empresa local i d'alguna manera també agrair a Canal Reus l'esforç que ha fet durant aquests anys per mantenir-se davant de les dificultats que l'entorn de mitjans ha tingut.